Al Casal dels Infants ens mou un únic objectiu: que els infants, adolescents i joves amb més obstacles per tirar endavant superin el risc d'exclusió social. Cada dia obrim les nostres portes perquè es relacionin, aprenguin i creixin com a persones. Defensem que la pobresa no ha de ser hereditària i creiem que la igualtat d'oportunitats és la clau per aconseguir-ho. Les seves primeres passes són crucials. Per això estimulem el seu aprenentatge des que neixen, perquè arribin a l'escola amb la preparació necessària. Me gusta mucho venir al casal porque el niño aprende muchas cosas y yo también. Marcelio era antes muy tímido, no quiere estar con nadie, enganchado en el pecho. Ahora come solo, compartiendo la juguete. Ha cambiado mucho. Per les seves famílies som un suport clau. Malgrat les dificultats, saben que el casal sempre les acompanya. Els fem costat en la criança, en l'aprenentatge de llengües i noves tecnologies i en la cerca de feina. No tengo ayudas, no estuve trabajando mucho tiempo y claro, cuando te encuentras en una situación tan complicada y con 4 hijos, dices, ¿qué hago, no? Con el coronavirus, la verdad es una situación muy complicada. Nunca estaré tan agradecida con los del casal. Es un apoyo, como dices, emocional, ¿no? Cómo está Samira, que no sé qué, y eso parece que me daba un chute de energía, ¿no? Digo, por lo menos hay alguien que se está preocupando, ¿no? Quan els nens i nenes han fet els 3 anys, cada tarda venen al Casal dels Infants en sortir de l'escola. Aquí compten amb reforç educatiu i gaudeixen d'activitats lúdiques que d'una altra manera no tindrien a l'abast. Per damunt de tot, cada dia atenem i prevenim situacions de risc que podrien posar en perill el seu desenvolupament. En l'etapa de l'adolescència, seguim sent la seva segona família. Algú amb qui rebre suport en els estudis, compartir vivències, definir la identitat i superar les adversitats. Les persones que participen en el nostre programa de formació i inserció laboral es forgen com a professionals i obren nous camins en les seves vides. Som el punt de partida de molts somnis, construïts a base d'esforç i perseverança. Es que siempre tenía muchas ganas de aprender de cocinar. Es que nosotros, como yo, estaba buscando una oportunidad, que no tenía oportunidad para crecer, ¿no? Pues esta oportunidad me ha dado Casal de Infancia. Para mí, Casal de Infancia es casa. Para mí, siempre digo a mi madre y mis padres que digo, Casal de Infancia para mí es casa. Y hoteles para mí es universidad. Y me han contratado, me van a hacer de fijo ahora, indefinido. Estoy muy contento. Me llamo Irene, soy del barrio de La Mina, tengo 27 años y soy de etnia gitana. Yo tenía solo 16 años, dejé los estudios muy pronto por problemas familiares y el Casal dels Infants me hizo crecer muchísimo como mujer. Yo no sabía lo que era una entrevista de trabajo, no sabía los modales que tenía que tener. Hoy tengo 27 años, estoy fija en un trabajo, tengo una estabilidad, me he independizado de mis padres, yo he crecido mucho, estoy orgullosa de mí, pero también estoy muy agradecida a las personas que me ayudaron, que me acompañaron en este camino, que de hecho es el Casal dels Infants. Yo puedo, tú puedes, muchas gracias Casal y un besito enorme. Així, dia rere dia, cada any aconseguim acompanyar més de 6.000 infants, joves, mares i pares. Actuem on es concentren els efectes de les desigualtats, a barris de Barcelona, Badalona, Sant Adrià de Besòs, Santa Coloma de Gramenet i Salt. Tot plegat gràcies al compromís d'un equip de 200 persones contractades i prop de 1.000 voluntàries. I amb el suport indispensable d'una xarxa d'empreses, institucions i persones col·laboradores. Al Casal dels Infants, en definitiva, som una porta oberta a la igualtat d'oportunitats. Una il·lusió que creix a base d'apoderament i resiliència. Un camí compartit on ningú es queda enrere. Ens acompanyes?